Avui en Encontres, Joan Gregori, nou director del Movim. Vides desafinades amb Xavier Aliaga. Fotografies d'Alberto Schomer. Llibres infantils amb Neus Caranyana, Joan Carles Girbés i Maria Josep Escrivà. Llum en extinció amb Robert Ferrer i la música d'Orchata Sound System. Hola, què tal? Benvinguts a Encontres. L'any 2001 es va inaugurar a la ciutat de València el Museu Valencià de la Il·lustració i la Modernitat, Movim, gràcies a la iniciativa del exconseller de Cultura, malauradament ja desaparegut, Manuel Tarancón, i de Marc Borràs. Rebem avui Encontres a Joan Gregori, el nou director del Movim, un centre d'exposicions permanents i temporals que és un dels referents culturals de la ciutat de València. En ell parlarem dels projectes d'esta nova etapa que ara s'enceta. Senyor Gregori, gràcies per estar així en Encontres. I gràcies i per l'esforç que suposa estar amb vosaltres i vindre així. Per cert, quina responsabilitat, no?, la direcció de... Sí, la veritat és que sí. I, en primer lloc, agrair-vos a vosaltres el que en aquest moment tan peculiar, tan particular i tan important personalment per a mi que m'hàgiu triat com a convidat del vostre programa. Bueno, és un repte important, no? Perquè com l'enfrontes, aquest repte? Amb un poc d'incertidumbre, des del punt de vista personal, perquè efectivament és un repte important, és un repte complex i és un repte, per què no dir-ho, difícil. Des del punt de vista professional, un poc més tranquil, perquè no és la primera vegada que dirigisc un projecte museístic i perquè al cap i a la fi estem parlant d'allò que jo sé fer i d'allò que m'he dedicat tota la meva vida. Jo vinc del món dels museus, tota la meva vida he treballat amb ells i estic, això, humilitat a part, suposa que he preparat per això. No obstant, tanmateix, la veritat és que és com per a posar-se a tremolar. Però clar, han tingut a Rafael Company, després va tindre a Ramon de la Cai, després va tindre a Varela i ara vostè. Això sembla un poquet que canvia molts directors, però si mirem un altre museu de referència, no és que els compare, dic un altre museu de referència, per exemple, del Prado n'hi ha directors que han durat any i mig. Vol dir que n'hi ha directors que han durat mesos i altres que han durat 3 o 4 anys, però tampoc n'hi ha una tradició de directors que estan molts anys, no? Vol dir que és freqüent això, el canvi de director, els canvis d'administracions o canvis de línies, no? Bueno, en aquest aspecte els directors no és allò important. Important és un projecte, important és la perdurabilitat d'una proposta cultural, important és la integració social que es pugui construir, important és la resposta a la pròpia societat abans d'aquesta oferta. Això és realment l'important. Els directors no som importants, els directors són professionals, passem, som transitoris. No, clar. Per això ficava l'exemple d'un museu importantíssim, un dels millors d'Europa, i que té directors que van canviant, que tampoc és una cosa per estranyar-se, vol dir que passa, no? No, i és de veres que molts contenidors culturals, en el sentit museístic de la paraula, és de veres que estan molt marcats pel talent, per la personalitat, per la forma d'actuar dels seus dirigents, dels seus directors. En aquest cas, això sí és de veres. Però bé, jo crec que no és el cas que estem parlant. No, simplement comentava que de l'any 2001 així ha tingut ja 4 directors, un primer que va ser l'inaugural i després altre no, que cadascú li donava la seva empremta. Bé, però espera un moment, que de seguida continuem parlant del Museu Valencià de la Il·lustració i la Modernitat. Ara escoltem Xavier Aliaga, que es presenta la seva última novel·la. Això i més així en Encontres. Xavier Aliaga, periodista i escriptor de Xàtiva, ha guanyat el Premi Joanot Martorell amb la seva tercera novel·la, Vides desafinades. Un retrat en clau dramàtica de la generació que ara està al voltant dels 30 i tants anys. Ambientada en els primers anys de la crisi econòmica, és una història coral travessada per la música, sempre present. Vides desafinades és un títol que és prou significatiu del que és la novel·la i tracta d'una sèrie de personatges que estan en un moment personal de prendre decisions, en el moment en què les seues vides tenen que donar un gir o poden donar un gir en l'etapa dels 30 i pocs o 30 i molts, i un poc parlar d'això inserit també en un context de crisi col·lectiva, de crisi econòmica i en un rerefons musical. Se podria haver dit vides desballestades, però no, es diu vides desafinades perquè
crec que un poc la música està molt present, com es veu en la portada. Jo crec que la gent, el target dels lectors als que va dirigir la novel·la, que no són sols els que tenen aquesta relació amb el món de la música, no? Sinó tota aquesta gent que està en aquesta etapa complicada de la vida on has de prendre decisions relacionades amb la maduresa. Qui soc, en qui vull estar, si vull portar una criatura al món, on estic treballant i per què, si m'agrada, si no m'agrada, tot aquest tipus de qüestions que a més la crisi econòmica ha fet més complex. I jo crec que qualsevol persona que ara estiga entre els 25 i els 40 anys se pot reflectir, se pot identificar en la novel·la. Bueno, Vicky i Marta són els personatges un poc en el que arranca la novel·la. Són dues xiques que estan en aquesta etapa de la vida, els 30 anys, que tenen una discogràfica independent, que a més de patir la crisi econòmica, pateix un poc la crisi de les discogràfiques. En un moment de la seva trajectòria tracten de treure un nou grup, però un poc per a tractar de reflotar la discogràfica. I després, això són els dos personatges en els que un poc comença la història, també en Gerard, que és un informàtic de Barcelona que és traslladat a València en contra de la seva voluntat, i un poc ahir va augmentant la trama i van apareixent personatges. Al final, podem parlar de personatges principals, però és una novel·la molt coral, on tot molt en l'entorn independent, amb grups més o menys coneguts, com Rem o Wilco o Nick Cave, però després altres, els mateixos Smiths, que no se citen però apareixen a través d'una cançó, però a partir d'ahir n'hi ha moltíssimes més referències de Los Planetas, Nacho Vegas, Antònia Font. T'estim, crec que això és més un vals, redonden aquestes paraules, damunt tot la tempornitat. Les 4 i els terrers se posen en marxa, s'estressen, te fan tard, els dependents... M'interessava establir no sols ubicar en un espai urbà, que això també és una novetat respecte de les altres novel·les, sinó establir un diàleg entre València i Barcelona. És evident que n'hi ha molts valencians que per raons laborals es desplacen a Catalunya, sobretot a l'àrea de Barcelona, per això, diguem-ne, ho tinc més analitzat o més estudiat o tinc més experiència indirecta, però sí que m'interessava també fer el trajecte contrari, no? Que algú de Barcelona, un personatge molt barceloní, molt arrelat a la seva ciutat, es desplaçarà a València i veure quines implicacions tenia i com podia canviar la seva vida. Era l'única manera que jo tenia de créixer, de trobar noves maneres de contar, de noves maneres d'escriure. Jo crec que era imprescindible. Si haver continuat en el mateix tipus de novel·la probablement hagués arribat a un punt de depuració important i això podria ser també interessant, però m'interessava abandonar aquesta xarxa de seguretat i plantejar-me nous reptes literaris. La situació periodística és molt complicada, però jo de moment el periodisme necessito també per a pagar factures. I a més és la meva professió, vull dir, jo no trobo un problema compatibilitzar una cosa i l'altra, a més és absolutament necessari. D'escriure llibres en este país viuen 3 persones, i quan dic d'este país me referia al conjunt de l'Estat. Continuem amb Joan Gregori, el nou director del Movim. I quina filosofia tindrà ara el nou Movim, el Movim de Joan Gregori? Bueno, potser és un poc pretensiós parlar del Movim de Joan Gregori. El Movim és el Movim. El Movim és el Movim de la Diputació de València, de l'àrea de cultura de la Diputació de València, més exactament, i el Movim ja té una trajectòria. El Movim té una forma d'entendre's, té un passat, una tradició. El Movim, en tot cas, posar-se a prendre les primeres decisions, requereix un rellançament, requereix una forma nova de pensar en allò que respecta a la integració en la societat, a la relació en la societat que l'envolta. El Movim podria treballar en la direcció de ser un museu
més de la societat que l'ha creat, de ser referent i ser espai d'interacció en la seva pròpia societat, és a dir, sense avançar exactament línies de programació o línies d'identitat referencials del propi museu, perquè tal vegada sigui un poc prematur, però el museu, òbviament, el que requereix, des del meu punt de vista, és una millor interacció, millor interrelació en la societat que l'ha produït i de la qual ha de ser clau d'explicació i clau de comprensió. I en aquesta direcció crec que estarà reeixida la renovació i el propòsit de repensament d'aquest espai museístic. Sí, sí. Però és que, clar, el museu en els darrers anys ha passat de la il·lustració, Museu Valencià de la Il·lustració i dels il·lustradors també, perquè una de les vessants on s'ha inclinat és mirar, contemplar la il·lustració des de els il·lustradors catalans d'etiquetes de xampany a la il·lustració en el sentit de cartells de publicitaris i fins i tot de Vamos a la cama. Recordes com era la factoria eixa de... No recordo el nom de que va fer l'anunciet eixe de Vamos a la cama que descansava de televisió. No recordo quan diuen que es va fer una exposició de la seva obra. De la família Telerín. Família Telerín, ja ho dic, l'autor, el dibuixant. Bueno, vol dir que de la il·lustració i dels il·lustradors es mantindrà també això? Bé, naturalment, no renunciarem a cap tradició ni a cap proposta de les anteriors que han demostrat ser eficaces i que, sobretot, han deixat empremta i identitat en el propi museu. És que la paraula il·lustració es pot comprendre de moltes maneres i tenim la il·lustració en el sentit francès de la paraula, d'aquells enllumenats, perquè recordem la paraula anglesa, enlightenment, és a dir... El segle de les llums. El segle de les llums, és a dir, és el sentit clàssic de la paraula il·lustració, és a dir, aquells que d'un món fosc de l'antic règim, de l'edat mitja, en la que la foscor i la tenebra era el senyal d'identitat, aquell món del pensament, de la reflexió, que obria portes i finestres a la societat del seu moment i que, per tant, feia entrar la llum. Es pot relacionar això amb el fenomen de la il·lustració. Al cap i a la fi, els il·lustradors gràfics no fan més que obrir llum, donar-nos una clau gràfica a través d'una imatge, expressar-nos una idea i un pensament d'una manera molt més directa i molt més oberta, que és la pròpia il·lustració. És a dir, tot això cap en la tradició del museu. Però, perdona, el que estava dient és que en els llibres, en la tradició bibliogràfica, quan es feia un dibuix i tal, es diu il·luminar, no es diu il·lustrar, no? Efectivament. Es diu il·luminar, perquè ve d'aquesta tradició de la llum, no? Efectivament. D'aquest punt de vista, tant des de la tradició professional i des del punt de vista també de la tradició històrica, podrien connectar-se una i l'altra. Però tampoc em fixaria exactament en la definició de la paraula il·lustració, sinó en el fet que il·lustrar o enllumenar, en aquest cas, significa obrir portes al món. Portes a allò que t'envolta, portes a allò que pot servir per explicar. Semblen paraules molt amanides, però al cap i a la fi són paraules importants, o reflexions importants, allò d'on venim, cap a on anem, què esperem de nosaltres mateixos, què esperem de la nostra societat, quin lloc ocupem en el món, quina importància té això. Són elements de reflexió que al final allò que importa realment és el format, o millor dit, el format és l'instrument a través del qual parlem d'aixòs valors. Si és il·lustració gràfica, il·lustració de l'altra, inclús la paraula modernitat, que imagina que ara entrarem en ella, és una paraula molt ampla, vol dir moltes coses. És a dir, al final, així l'important és reconèixer que el format, siga el que siga, és un instrument per a poder pautar la reflexió, ordenar i mostrar una reflexió seriosa, una reflexió útil i una reflexió, també cal dir-ho, atractiva. Clar, clar. I a més és que el Museu de la Il·lustració és un edifici magnífic de Vázquez Consuegra, preciós, que va tindre premis internacionals, però el contingut queda estrany perquè és una cosa diferent a les coses que n'hi ha dins del nostre territori en general. Perquè, clar, no té col·lecció, però té una exposició permanent.
Per tant, perquè el normal en els museus tradicionalment era que tinga una col·lecció, però una exposició permanent es va... No, bueno, i això és una cosa distinta, no? Clar, clar. Sí, este és un fet a pensar. És un fet a tindre molt en compte, perquè més enllà de la polèmica sobre que això, en fi, en el món n'hi ha, i n'hi ha exemples, n'hi ha casos, més enllà de la polèmica sobre si la col·lecció defineix un museu o no, si els museus ho són en funció de que tinguin col·lecció o no. Els fons, no? Els fons que identifiquen i que donen referència a un projecte museològic, més enllà de, com dic, d'aquesta reflexió o d'aquesta fins i tot polèmica, el que tenim com a fet positiu i referencial en aquest cas és que el propi museu està concebut, l'edifici, vull dir, des del punt de vista arquitectònic, ja que has començat parlant d'això, està pensat com a museu. Amb això no vull jutjar altres projectes museístics, Déu mos guard, que no tocaria, però sí és de veres que sabem que arquitectura i museística a voltes tenen un maridatge, com es diu ara, difícil. I és difícil perquè s'han intentat molts edificis històrics que estaven pensats en el seu origen per a altra funció, han estat intentant adaptar-los per a una fórmula museística i això sempre és complicat. Què té de bo el Museu de la Il·lustració, el MUVIM, des d'aquest punt de vista? Que té un magnífic edifici pensat com a museu i pensat en relació a les funcions pròpies i tradicionals d'allò que són els museus. Per tant, la col·lecció, sent important, tot i ser molt important, en aquest cas, des del punt de vista arquitectònic, no és definitiu ni és el més important, perquè aquest edifici pot funcionar amb col·lecció i sense col·lecció, com és el cas. Però que demà, si hi haguera una col·lecció, es podria integrar perfectament, perquè aquest edifici està pensat com a museu. I l'arquitecte, en aquest cas, a banda dels premis que en la seva professió i en el seu àmbit hagi pogut obtindre, cal ressaltar des de la professió museogràfica i museològica, cal ressaltar la facilitat que té aquest edifici per poder treballar en ell com a museòleg. Per tant, tenim un museu valencià de la il·lustració i ens falta de la modernitat, no? Sí. Clar, això, perquè a més, en principi era MUVI, lo de eixa EMA va eixir un poquet tard, no? Sí, en la seva història originalment està concebut com a museu estricte de la il·lustració. El que passa és que, com tots els processos, en la gènesi i l'elaboració d'un projecte sempre van apareixent noves idees i millores. Això és inevitable i tant de bo que sigui així. L'original MUVI va passar pront a dir-se MUVIM perquè per a poder aconseguir aquesta idea de la reflexió integral amb la societat que et rodeja i que t'envolta, no pots reduir-ho estrictament al segle XVIII, a l'època aquella de les llums, de la qual parlàvem abans. Has de dir alguna més, i si alguna més, des d'un punt de vista merament descriptiu o de definició, necessàriament has d'introduir el concepte de modernitat, sense entrar en la polèmica que això significa tampoc, perquè ara no es tracta de dir què és allò modern i què no és modern, perquè és un altre tipus de discussió i que no interessa. Interessa, en tot cas, un terme que sigui lo suficientment integrador per explicar tots aquests processos, com es poden expressar i com poden calibrar-se i ajustar-se dins d'un projecte museístic i que no es desdiguen uns dels altres. I la paraula modernitat segurament és la més correcta, la més apropiada. És que, clar, recordaràs que quan es va crear l'IBAM ja es va obrir un debat interessant perquè era Institut Valencià d'Art Modern. I, clar, llavors van néixer un grup, en Vicente Aguilera i tal, i diu, això d'art modern, això què vol dir? Vol dir exactament modern, perquè modern, en sentit artístic, i segons els diccionaris, té una determinació clara què és modern, no? I per tant, i a més, ja ha passat el temps i el modern s'ha quedat com dels anys 20 aproximadament i coses així, no? I es va crear una certa polèmica. Clar que llavors va ser una polèmica únicament intel·lectual als diaris, sense enverinar-se, no? I després, bum, la paraula rebota com si estigueren sempre en la idea de la modernitat per València, com si d'alguna manera estigueren poc ahí detinguts, no? Perquè vol dir que la paraula és significativa perquè té este precedent, no? Sí, però tot i això jo voldria insistir en el fet de que, o diferenciar, millor dit, en el fet de que en aquest cas estem parlant d'art. I art
és un altre camp. És Clar. a dir, quan parlem de modernitat, potser en el que és les tendències artístiques estem parlant d'una altra cosa. És que el Movim no és un museu d'art. Ja, ja. No, perdona, però en això tens raó, perquè el modern art és una cosa, no? Sí, sí. Sí, clar, el Movim és altra cosa. No està instal·lat en els processos de creació artística ni en les seues definicions o tradicions, perquè no sent un museu d'art, quan es parla de modernitat es parla d'una altra cosa. És a dir, no estem parlant ni per tant ni d'avantguardes, ni l'art modern si és avantguarda o no és avantguarda, ni el postmodernisme, ni l'aspecte, realment no estem parlant d'això. Ja, ja. Jo, de totes maneres, que tinc la sensació interna de que porta 10 anys funcionant o 11 anys funcionant, però encara no ha trobat el seu lloc. No? També és de veres que 10 anys és molt poc temps, això és de veres. No? Però ho dic jo com a sensació que jo en tinc, no? Que no sé si compartiran els espectadors, però que igual que l'IBAM, no? Clar, que porta molt més anys, ja està clarament situat, o Sant Piu V, el que sigui, el moviment està ahí en un territori que caldria, potser penso jo, donar-li una espenta major. Segurament, i en això és possible que tinguem molt de recorregut a fer i partint de la premissa, i ho dic perquè moltes vegades s'entén malament, de que no és un museu d'art contemporani, partint d'això, tampoc és un museu de belles arts, també cal recordar-ho, pot ser que costi molt el trobar el camí adequat i la seva definició pròpia, però en això estem i jo crec que trobarem. Bueno, l'actual societat, aquesta situació de crisi, és una ciutat il·lustrada, la nostra, la València, en aquests moments? És una pregunta molt difícil de respondre. Jo entenc que sí. Entenc que sí en la mesura en què ha participat en els mateixos processos socials i històrics que qualsevol societat europea. És a dir, hi ha una resposta fàcil a això que preguntes, és a dir, hi ha alguna part d'Europa que no sigui il·lustrada? Bueno, almenys de l'Europa occidental. No sé què dir, no sé què dir. Probablement sí n'hi ha alguna part del món, sí que n'hi ha una bona part, que totes les parts del món que no tenen una tradició escrita, que és únicament oral, bona part d'Àfrica, bona part d'Àsia, vol dir, les cultures àgrafes, clar, no són il·lustrades i per tant tenen ahí un retard notable respecte... Es diu normalment o amb freqüència que n'hi ha molts països africans que mai donaran un Schopenhauer perquè la seva tradició és àgrafa i per tant no tenen, els xiquets no tenen on recolzar-se per estudiar, no? I en Europa, en quant a la tradició il·lustrada, ja en el sentit francès de la paraula, tindríem que pensar-ho. Jo penso que sí que podríem trobar àrees no il·lustrades. Bueno, segur que Europa és suficientment ampla com per a trobar... Busquen una cosa més tecnològica. Cal també saber a nivell de quin territori referencial estem parlant. Però si cenyim estrictament a la valenciana, home, un punt d'il·lustració sí que deu d'haver hagut. És a dir, es podria referenciar i es podria parlar de tradicions concretes. València no és París, això també cal dir-ho. Però no crec que haguem de renunciar a aquesta definició d'un aport de la il·lustració al que és la tradició social i cultural valenciana. A banda d'exposicions temporals o permanents i tal, el museu també compta en un servici de publicacions, en una biblioteca i activitats complementàries. Se va reforçar aquesta part d'exhibició que tindrà el museu, tant de creació també per als xiquets, de tallers, etc. Aquesta segona part. Sí, bueno, de cara al que és la funció divulgativa d'un museu, perquè sabem que els museus tenen, segons la definició clàssica de l'ICOM, del Consell Internacional dels Museus, tenen distintes fàcies de responsabilitat cultural i patrimonial, però anem a agafar la divulgativa, que és en la línia en la que estem parlant. L'exposició és el llenguatge clàssic de comunicació d'un museu. Tant se val si parlem de permanents com si parlem de temporals. Quan parlem de divulgació en un museu estem parlant d'exposicions. Ara bé, no vol dir que no hi hagi altres formats. Quan estem parlant de transmissió de valors, de conceptes, d'idees, fins i tot d'atractius, perquè a voltes no cal ni siquiera transmetre una reflexió molt contundent, sinó simplement una sensació que pot ser purament atractiva i d'oci i ja està, l'exposició no és l'única manera, n'hi ha altres formats. És a dir, qualsevol manera d'expressar
és un canal de comunicació, de transmissió. El cinema, o el cinefòrum, el format cinefòrum més clar, el cicle de conferències, el taller didàctic, la visita guiada, la mateixa expressió teatral, la instal·lació, també el happening, l'event, són formats, i si vaig més enllà, les xarxes socials, etc. Tots aquests són formats útils, uns segurament més útils que altres en segons quina circumstància, però tots ells són adequats per a transmetre allò que realment ho vol transmetre. El moviment, en aquest cas, utilitzarà tots aquests recursos d'una manera d'allò més harmònica possible, més integrada possible, per a transmetre allò que voldrà transmetre. Les retallades econòmiques han estat compassives o...? Sí, no, però és que quan parlem a voltes d'economia estem tal vegada massa obsessionats pels moments de crisi o pels moments de bonança, en els quals sempre els diners pareix que sigui el més important. Jo sempre, i ja per edat i per experiència m'ha tocat viure èpoques bones i èpoques roïnes en aquest aspecte, jo sempre he pensat que els diners són importants quan diuen els diners no fan la felicitat però ajuden. Bé, els diners ajuden a tindre un nivell, a mantenir unes formes i tal, però si no hi ha creativitat, si no hi ha genialitat, els diners a soles no volen dir res. I pot ser que amb més diners es pugui crear millor, es pugui proposar i exposar millor. No, en principi, la qüestió de diners és un problema de gestió. N'hi ha qui amb pocs diners fa unes gestions magnífiques i qui té diners a muntó i això no... Perquè això és una evidència, no? I alguna novetat que veurem o que sentirem enguany, en el sentit com a filosofia o com el que siga? Sí, bueno, enguany hi haurà almenys algun event important que trasbalsarà socialment. Quantes exposicions, més o menys? Bueno, no crec que disminuïm el nivell, el ritme. Estem en general entre 10 i 12 exposicions anuals. Enguany se mantindrà la xifra, independentment de que els ajustaments econòmics... Però que la Sala Parpalló també ha anat allí. Sí, efectivament, i això aporta un recurs de programació extra que fa... És a dir, en realitat no anem a patir per quantitat de projectes, ni per una qüestió econòmica estricto sensu. És a dir, al final el problema és el contrari, és saber programar bé i triar bé. No obstant, enguany serà una programació de compromís entre allò que ja estava preparat d'abans i noves coses que vindran. Però jo vull assenyalar com a leitmotiv un poc de tot això que estem parlant, un event que trasbalsarà socialment, però no només a València, sinó a tota Europa, que es diu, el seu propi nom, Eurocopa. Durant un mes anem a ser molt futbolers i volem reflexionar sobre aquest fet, sobre com la societat i el futbol estan tan interpenetrades que constitueix un tema de molta importància. Perquè jo no soc futbolero, però m'agraden les teories sobre el món de futbol i sobre el món de l'esport. Probablement perquè mira l'esport des de fora, no? Aquesta és la qüestió. Senyor Gregori, per moltíssimes gràcies. Perquè, per cert, el visitant que gaudís d'un museu, el lector que valora la lectura, l'espectador crític, es forma des de ben menut a partir de les primeres lectures i els primers estímuls culturals. Ara ens aproparem a uns exemples de llibres infantils, pensats amb l'objectiu d'estimular el gust per la lectura i el coneixement. Soc Neus Caranyana i he vingut a presentar el meu darrer llibre, El conte del pardalet. Jo soc Maria Josep, escrivà. Vinc en representació d'Edicions 96. Soc Joan Carles Girbés i he escrit la col·lecció de llibres dels llibres de Marc i Andrea. Són autors i editors de llibres infantils en valencià, aquells que durant anys han sigut el producte estrella de les editorials valencianes. Però encara és certa esta afirmació? La situació del llibre infantil en valencià és bona. En aquests moments n'hi ha una oferta molt àmplia, n'hi ha una nòmina d'escriptors i d'il·lustradors molt sòlida, molt professional ja. Jo penso que és dels que millor estan. Segurament gràcies a l'ensenyament. En el nostre cas, en el valencià, amb especial rellevància i amb la incorporació de molts autors nous, de molts il·lustradors que han aportat vida nova al llibre en valencià. Encara que tots els que treballem
en llibres i literatura en general en valencià sempre voldríem més, no? I exigiríem més, però és veritat que en els col·legis s'està fent moltíssima feina i els llibres infantils en les escoles funcionen bé. Algun àmbit de l'editorial d'alguna manera se salva o sobreviu amb dignitat en este tèrbol moment que vivim és precisament la literatura infantil i juvenil. Jo penso que se sustenta sobretot per la qualitat dels textos, de les il·lustracions i la qualitat editorial que n'hi ha també. Les editorials s'han convençut. Cal anar més enllà d'allò que demanen les escoles, amb noves iniciatives i noves fórmules. Un exemple, el conte del Pardalet, de Neus Caranyana, es presenta en edició bilingüe, en anglès i valencià, tot i estar ben arrelat en la nostra terra. Ve de la tradició oral, me'l contava a mi la meva àvia i jo el recorde perfectament des que era menuda. Hem volgut arreplegar-lo per a que no es perdera. El bilingüisme valencià-anglès és perfectament, vaja, no cal dir, no? Perfectament possible. Els que encara ens hem educat en una escola de ja fa molt de temps, sabeu que sempre que traduïem anàvem a través del castellà, això ja està superat. I diguem que aprenen les dues llengües d'una manera natural, perquè és un conte repetitiu, s'anomena conte de repetició, o acumulatiu, o d'encadenament, que totes aquestes coses fan que els xiquets treballen la memòria i al final s'aprenguen tant en valencià com en castellà les frases que apareixen. El gos acaça el gat es menja el ratolí forada la paret para el vent arrossega el núvol tapa el sol. Requereix la participació dels xiquets i això és el que el fa interessant i diferent. No és un conte per a llegir-lo i ja està, sinó que participen els xiquets, és un conte xoc i per això ells aprenen de manera natural. I això en valencià i en anglès i amb bones il·lustracions. La iniciativa, diu l'editorial, ha tingut una rebuda entusiasta. I esperem que a partir, perquè ja anem pensant en els altres títols, volem abans de l'estiu treure'n un altre i que continuem. Però també hi ha un altre element nou en la literatura infantil en valencià, la proximitat. Els llibres de Maria Andrea són 4 títols que es presenten dins d'una caixeta, tot i que també es comercialitzen de manera individual, i que ens presenten 2 personatges, Marc, que té 2 anys, i Andrea, que en té 4, i són germans, i cada llibre ens presenta unes situacions quotidianes del que els passa en el dia a dia, i el que es passa a Maria Andrea és el que ens passa als nostres fills i a les nostres filles en un dia qualsevol. Escrits per Girbès i amb un gran treball gràfic de Sílvia Ortega, els llibres de Marc i Andrea, de l'editorial Bromera, es venen fins i tot a l'estranger. I hi ha versions en 5 idiomes, però la perspectiva és ben nostra. Sí, els xiquets es reconeixen amb els dibuixos i això ha sigut una premissa que hem tingut molt clara des del principi de mostrar la nostra quotidianitat, la quotidianitat valenciana, i perquè en aquest tipus de llibres moltes vegades els llibres de cartó solen ser llibres que les editorials compren d'altres llengües o tradueixen d'altres llengües, i de vegades la quotidianitat del que passa a Holanda o del que passa a Alemanya no és exactament la que tenim nosaltres. N'hi ha sensibles diferències en l'oratge i en alguns hàbits. I nosaltres el que hem intentat en la col·lecció és fer la col·lecció des d'ací, des de València, i a partir d'ahí intentar exportar-la a altres llengües. De fet, ja n'hi ha altres llengües que l'han fet. Són les noves armes de les editorials valencianes: qualitat, proximitat i imaginació. I això mentre es prepara el futur, perquè la revolució digital està girant el cantó i el llibre infantil és precisament el seu camp de proves favorit. Es poden fer moltes a nivell tecnològic, amb iPads, en tablets i totes aquestes qüestions, i són increïblement bons i increïblement útils també per fomentar la lectura, per compartir temps amb els xiquets, però amb el paper encara ens queda moltes coses per descobrir, perquè també les tecnologies actuals permeten fer impressions de qüestions que fins fa poc ni haver somiat.
L'artista valencià Robert Ferrer i Martorell ha debutat a València amb la instal·lació Llum en extinció. Una creació de llum en moviment realitzada expressament per a l'atri dels bambús del Palau de la Música de València. La sala oscil·la entre la foscor i la llum plena, creant una sensació successiva de creació i destrucció. Les peces de PVC brillen a la llum i projecten les ombres. Un moviment que s'acompanya d'esta música que escoltem. Llum en extinció de Robert Ferrer estarà a l'atri dels bambús del Palau de la Música de València fins el 25 de març. Activistes de la cultura lliure. Així es consideren els Horchata Sound System, un grup de hip-hop amb base electrònica. Fa poc denunciaren que l'ESGAE havia tractat de cobrar-los els drets d'este concert quan ells no en són membres. Tots els seus temes són debades a internet, amb llicència Creative Commons. Els Horchata expliquen la seva filosofia cultural llibertària en este tema del seu primer disc, Ofensiva Tutupà, tot un manifest que cal escoltar.
Bé, i fins així l'encontre d'avui. Gràcies, Joan Gregori, director del Movim, i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres i que confien en nosaltres també. Estan veient. Segur que sí. Parlarem d'ací un any o quan siga, tornarem a veure-nos i a fer balanç. Amb molt de gust, amb molt de gust. I gràcies també a vostès, perquè jo els espero en el proper encontre, perquè els programes culturals són un acte de complicitat i això ens afecta a tots. Moltes gràcies a vostès per estar ahí.